I avui em fa molta il·lusió saludar dos persones que tinc just aquí davant meu i que a una l'he vist molt perquè jo era molt seguidor de Merlí i a l'altra no l'he vist gens perquè l'he vist un cop a l'entrevista que li vam fer l'altre dia al Backup, però sense ell Merlí no existiria. No. És el creador de Merlí, l'Héctor Lozano. Bon dia, Héctor. Què tal? Bon dia. I el Pau Poch, l'Ivan de Merlí. Com estàs? Bon dia. Què tal? Un aplaudiment. Bona diada als dos, primer de tot. Bravo. A veure, Héctor, com vas d'energies? Perquè tu estaràs ja filmant llibres... A tope, sí. A partir de què? A les 10 ja o què? 11. Les 11, perfecte. D'11 a 9. El llibre es diu Quan érem els peripatètics. És la novel·la del Merlí que ve després de la sèrie, no? O sigui, acabes la sèrie i fas la novel·la. Què té la novel·la que no haguem vist a la sèrie? A veure, ja des del mateix to novel·lesc m'ha permès poder aprofundir amb els personatges, amb les relacions, afegir detalls i coses que, per exemple, de la infància d'alguns personatges, però clar, com que el narrador és el Bruno, el Bruno, que és el fill del Merlí, aleshores, bueno, jo ho dic per si algú... Bueno, però no tothom ha vist la sèrie, no passa res. Ah, no? Vale. Tu creus que sí, Jo crec que fins i tot un ratolí que hi deu haver pel bosc ha vist Merlí, Segur. I tu ets molt modest, però crec que és la sèrie que ho ha patat, Sí. Dir, Doncs el Bruno el que dic és narra totes les històries que va patir, viure a Roma. Jo sóc el que Aquest és un explico. capítol que m'hagués agradat molt rodar. Ah, sí? Sí. Clar, suposo que per temes de pasta i tot això. M'hagués agradat rodar Però a clar, Roma. sí, vale. un especial com d'aquest per ell. I on hagués anat a la tercera temporada? Si hagués sigut peles, sí. Vale. Però ja ni m'ho vaig plantejar. Però escolta'm, Ja no n'hi havia, eh? No, No n'hi havia no n'hi havia. Vam pensar que per fer el Merlí podíeu demanar el que fos, ja, no? El que sigui, no? El que sigui. Per fer Merlí. Què voleu anar a Roma? Doncs a Roma. Veus el que sigui? Bueno. Sí, no? Bueno, podríem fer un programa a part. Bueno, per cert, tenim el Bruno amb nosaltres. Hola, què Bruno, tal, papa, com estàs? No, què no és tal? el pare. Bueno, en el fons una mica el pare sí que és, eh? Sí, però Sí, és no. el papa del personatge. Exacte, és el papa de la sèrie, sí senyor. Sí. I bueno, hosti, ara surto molt de la dutxa del el llibre també. I tant. Sí? A Roma. Uf. Quan deies lo Clar. d'aprofundir en els personatges, no ho deies per mi, no? Sí, home, Què vols Sí, vull dir, però en quin format? Escolta, no, és que és molt, però és molt Format faltona eròtic, aquest comentari que acabes de fer. sexual i íntim. També. Això em sembla de conya. Ja li agrada. Bueno, perquè des del que el Nicola, que ja... La gent ha vist Merlí, jo puc parlar del Nicola. Sí, home. I la veritat és que... El nòvio de Roma, A mi m'hagués agradat molt més aprofundir amb el Nicola perquè no es parla gens d'ell, no se'l veu. No És va veritat, dir- el Nicola, falta info, del Nicola. És tens com tota la raó. la dona del Colombo, Tota la saps? raó del món. La tens a la novel·la, tota la info del Nicola. Ja, perquè jo l'has ja ho viscut, sé. Jo tu el ja que ho vull has és que la viscut. gent ja ho sàpiga. Una pregunta Sí, pel aviam. Pau. Vosaltres, els actors, en l'última escena de l'últim rodatge i tal, què us passava per dintre? Què sentíeu? Perquè, clar, van ser 2 o 3 anys no sé si 3, potser, no? 3 estius, no? 3 estius, Sí. tan intensos, que l'últim dia que Clar. es va acabar Merlí, què us passava per dintre? Bueno, molta emoció. L'últim dia, a més, ho van gravar, hi ha imatges. L'altre dia m'ho ensenyava la meva mare, que s'ho havia trobat de cop a YouTube. Que bo. I sí, es veu molta gent de l'equip plorant i clar, jo li explicava, és que realment és una experiència personal molt forta per tots nosaltres i quan s'acaba, clar, cada any sabíem que tornaria, molt menys teníem la il·lusió. No? I ja quan acabava la missió ja la gent ens preguntava quan torneu? Clar. I de cop aquest cop ja era real, perquè per l'Héctor ens ho va deixar molt clar, ja havíem llegit el final, que era ximpum, i sí, bueno, pues amb pena, però també molta il·lusió d'haver-ho viscut. I quan llegiu al final, Ara. què et passa pel cap? T'emprenyes, t'agrada, no t'agrada? Fa pena? Ens va... És que el vam llegir tot seguit, a l'últim? O primer? Sí? Jo crec que sí. Amb l'any de la Coralina no, oi? Oi que ens vas enviar primer un trosset i després una... Sí, això sí. Però aquest cop va ser tot. Però us l'envia per mail i us el llegiu cada actor, el guió? Bueno, és que de tota la temporada? En aquesta sèrie nosaltres tenim un grup de WhatsApp i ja quan passaven Reis per posar-nos una data ja acordàvem començar a demanar guions. Llavors li anàvem enviant... Bueno, això no sé Jo només amb ells dir. sí que es pot dir. Només amb ells ho feia, els hi passava a ells primer, sempre. Sempre els actors. I ens ho llegíem amb Els actors devoció. joves, sí. Vale, però hi ha un actor que s'ho llegeix primer que... És a dir, que un actor que llegeix al final primer que un altre. Qui va ser el que va anunciar pel grup de WhatsApp com acabava? No. Això Tothom vam... anava dient sense spoilers, sense spoilers. Ah, Sí, sí. ningú va dir res. Vale, Que des de que ens arribaven no passaven 24 hores que no ho haguéssim llegit tots. Vale, Això és real. clar. I després us trobàveu i...
que fort, no? Uah, Que tio. bèstia. Clar, que fort, però ho vam entendre i ens va semblar una forma molt definitiva d'acabar. A mi m'hagués agradat més que sortís al tros de la universitat. Sí, no, ja. Perquè si a batxillerat ja li fotia, m'imagino. Vale, va. Imagina't després. Escolta, Héctor, a tu en aquesta última escena, en aquest últim dia de rodatge, a l'últim moment, tu no et venien ganes de dir hòstia, està tothom fet pols. Va, vinga, va, fotem una altra temporada. Sí, les boles de drac i el... Bueno. Això sí que el dèiem, sí. No, M'ho dèieu. anàvem pidolant, però no. Sí o no? Sí, però clar, aquí Tenies clar, tu, eh? el que ho ha de dir és qui pot fer-ho, no? Jo que sé, Clar. una productora, una cadena, no? M'estàs dient que si hagués hagut productora o cadena... Interessada i amb una Què? oferta d'aquelles que no es poden refusar. Home, i tant, però això no passa. Però si em pensava que no hi havia més temporades de Merlí perquè tu havies decidit que la sèrie s'acabava. Bueno, sí, però de sobte et ve algú que diu Clar. no, mira el que tinc aquí. El per tu." reencuentro, Ja no? estava esperant la Aquí lo tengo para quien la quiera. No l'estava esperant, perquè jo tinc els meus altres projectes i jo vull anar a fer altres coses, però Sí? mai se sap. Hosti, que xulo. Però molt el bé. motor no he de ser jo, diguem-ne. No, Ja, clar. clar. Escolta, ho heu patat a Argentina, no? Em sembla. Que fort. Molt bèstia, no? És molt fort. I com us veieu doblats amb sud-americà? Bueno, no, és molt raro. És amb un espanyol neutre. Ah, bueno, val. tan neutre com podem, perquè alguns ho hem prendre. Però sou vosaltres? Sí, som, bueno, sí. Però no, alguns som ells molts nosaltres. ho veuen subtitulat, Sí, però Els ell pregunta encanta pel que doblatge, que el doblatge sí que s'ha fet aquí, Ah. però el xulo és que també molta gent s'ho posa amb subtítols. Sí, la verdad que lo subtitulan todo. Sí, hombre, Leo, ¿qué tal? Enhorabuena per la Copa del Rey, primer de Sí, tot, eh? muchas gracias. Sí, bueno, Sí. ya me dirás tú. Mejor hacer una serie porque para hacer lo que hacemos nosotros a veces mejor Bueno, que no vayamos al Vaig campo, notar una mica porque- d'avorriment dissabte en el partit. Sou molt del Barça? Sí. El clan Merlí sou molt del Barça o no us interessa gens el futbol? El clan no ho sé, jo no. A mi El tampoc. Carlos, no? L'Adrian Grosser sí que ho pateix bastant. Sí? Sí? Una mica. O no? Veig que als joves no us importa el Barça. Sí, a mí tampoco, la verdad, no me preocupa mucho porque Tú tampoco. no hacemos nada tampoco, ya te digo. Así que Sí. para hacer lo que hicimos. Bueno, pues, vinga, per guanyar 0-5 sense baixar de l'autobús, Sí. també tens una mica... sí, de pero raó. ahora. ¿sabes? Bueno, de seguida Ahora se juguem... ponen a dar pases. Gràcies, Leo. De seguida juguem a un joc amb el Pau i amb l'Héctor, però només una pregunta. Héctor, tu quan decideixes al final de la sèrie, amb qui ho consultes? Qui és la primera persona que ho sap? No me'n recordo, perquè ho vaig mantenir en secret molt temps. Ho sabia des de la primera temporada. Hòstia! Ah, què dius? Sí. Però i com es pot mantenir un secret així? Tu feies a sobre? Home, perquè vaig pensar, a veure, de moment, Héctor, penses això, potser d'aquí un any no comencis a escandalitzar tothom. Aleshores, cap a... no sé quan va ser, quan us ho vaig... Bueno, no us ho vaig dir, de fet, al final. Però no sé a qui li vaig dir, a la producció i a TV3, això sí. Però I com es van quedar? després de la segona temporada. Bé, ho van entendre bé, vull dir, els hi va costar més la mort de la Coralina. Però també ho van acabar També entenent. era brusca, no? Era més brusca. Home, és que et caia una Sí, una cisterna de cisterna vàter al al cap. cap. Bueno, són aquelles morts tontes que passen. Sí, Però passen. Home, Collons, sí, i tant que La mort passen. del Merlí s'està vivint aquesta setmana a Argentina. Però Ah, sí? molt pels missatges que, clar... Doncs com perquè algú estigui l'han escoltant des anat d'Argentina veient. amb l'aplicació, bueno, és Bueno, igual. Tu. no, Escolta, no. haver-ho vist aquí, tu. La noi. gent per Twitter es foten els spoilers. Ja està, és veritat. Escolta, A no. mi el que em va saber greu és que es morís el profe de castellà. El profe d'aquest... Ah, sí, aquell home. Just quan li dic el que li havia de dir o que no li havia de dir, va i després el tio, hòstia, que La dinya. egoista per part seva. Home! I ara em comentàveu que els capítols el veieu, Pau, a casa l'Héctor. Els capítols de Merlí. Sí. O sigui, els vèiem abans. Abans? O sigui, sí. Quedàveu tots. Jo què sé, els dimarts, el diumenge, era quedàveu... més aviat els diumenges a la tarda o Ui, així. quin fart de comprar ganxitos i Coca-Cola. Sí. No? portava alguna cosa. Mare de Déu. No, inclús quan encara s'estava rodant la sèrie ja teníem algun capítol muntat. Els primers 3 o 4 els veiem abans de l'agost ja. Que bo. Uau. Sí. I clar, era un premuntatge, no? Però ja es podia veure bastant bé. Que xulo. I sí, passàvem la tarda. Que guai. Escolta'm. Fins i tot jo hi anava. Sí, fins i tot el Bruno, quan estava a Roma, agafava un charter i Venies venia a dutxar-te. a un charter. Molt bé. Estic... M'agradaria saber si esteu enganxat a alguna sèrie. De Netflix, HBO... Jo ara m'he enganxat, crec que es diu Wild Country. És una mica rara. És una sèrie documental de Netflix d'una secta índia. Bueno, estic molt sí, enganxat. jo també No l'heu vist? És que Sí, he busco començat. gent que l'hagi vist, perquè estic molt atrapat. Hòstia, ben Stranger Things. No. I tu, Héctor, estàs Hi ha enganxat una al... que es diu Here and Now, de l'Alan Ball, que està a HBO. Molt bé. Aquest home és molt bon guionista.
Com que, en fi, Merlí és una sèrie d'adolescents, hem pensat, calla, anem a fer el joc de les sèries d'adolescents. Vale? Us heu de posar els cascos i jo us aniré posant sintonies de sèries, vale? També us diré, bastant de la meva època. Sí. O sigui, però bueno, l'Anna la coneix. Que Sí, jo també. Tu, Pau, ets del 93, oi que sí? Sí. Bueno, l'Anna és del 91 i la, Sí. on el 90? La 91 Vale. i les coneixia. A veure si les encerteu. Vale? La primera és aquesta. Us sona o què? Podeu dir, no passa res. Sí, és música de fisioterapeuta. Mira, és que ara comença, No, porno no és. Vull dir, no porno, però també és una música. Sí, podia ser Ja deia porno. que em sonava a mi. No us sona? Hòstia, a mi no. Espera't, ara a la que comenci la... Ha de començar. Crec que el saxo, mira, escolta, o la guitarra. No us sona? Ai, Héctor, et toca a tu. No serà el salir de classe. No, el salir de classe no és. És Melrose Place. Hombre! Melrose Place. A veure, una altra, és aquesta. Una sèrie fosca, però que també els protes eren adolescents. I de casa, aquesta, no? És de casa? Sí, és de casa, de producció. D'aquí, és de per aquí. Ai. A veure... I era de joves. Una sèrie? Sí, una sèrie. Bueno, de joves. Els protes, molts eren joves. Sí. Jovent. El Tira. Ah, l'internat. El Internado! Anem a per una altra, en aquest cas americana. Us sona aquesta o no? Héctor, ens tiraran pedres, Home, no. Però És dels 80? Dels 90, diria, però a veure... Salvados por la campana! Bueno. Molt bé, i aquesta? És molt marlinesca, aquesta, Sí. És bon rotllo, no? Como un cielo abierto cuando nadie lo espera. És que jo això ho he vist. El salir de classe, una d'aquestes. No, però... Compañeros. Compañeros! Mira, no l'he vist, però l'he encertat. Anem a per una altra del rotllo, que és aquesta. Bueno, clar, és que ja... Com no la sapigueu, Aquesta jo sí. Va, i l'última. A veure. Si no sabeu aquesta, us mato, de debò. Jo ni idea, Home, que comenci. No, ja ha començat, Ha començat. Sense... Sensación de vivir. Sensación de vivir. No els coneixeu, aquestes, Sí. Beverly Hills. Beverly Hills. Sí, 90-210. Exacte. Això. Sí, senyor. Però Doncs- la sintonia no. Doncs l'Héctor Lozano i el Pau Poc ens han vingut a presentar aquest llibre, Quan érem els peripatètics, la novel·la del Merlí. Que tingueu una molt bona diada. Gràcies. Un aplaudiment per ells dos. Gràcies, Pau. Gràcies.